La nova Diputació de València fa balanç avui dels seus primers 365 dies de govern. Una gestió positiva en paraules del seu president, Jorge Rodríguez, qui ha ressaltat la injecció de 150 milions d'euros per a reactivar l'economia local. De fet, el 90% de les obres són executades per pimes locals, reinvertint els diners en cada municipi. Un esforç aconseguit gràcies a la unió de tot l'equip. Un govern solidari, lleial, un govern honest, que ha sabut mantenir la unitat d'acció dins d'una enriquidora diversitat i que ha estat capaç de sobreposar-se a tots els entrebancs i sortejar les dificultats que l'herència rebuda havia deixat al camí. I aquest treball ha canviat la imatge de la institució provincial. Un any després, crec que amb la màxima humilitat, podem dir que la nova Diputació de València ha estat portadora de bones notícies i, sobretot, ha deixat d'avergonyir els valencians i valencianes. En esta comesa, la col·laboració amb altres administracions ha sigut clau, sobretot amb una. Però especialment amb la Generalitat, amb qui compartim l'esperit i la lletra del Pacte del Botànic, com no podia ser d'una altra manera. Per la seva banda, la diputada Rosa Pérez ha subratllat la lluita per substituir el model assistencial per un basat en els drets socials i canviar la caritat per la justícia social. Reivindica un major ús del poder públic. I esperem que alguna vegada, no molt llunyana, s'acabi la provisió de contratar a les administracions locals que el que fan és deixar en mans privades el que ha de gestionar-se públicament. Roberto Jaramillo ha destacat el canvi de rumb cap a un govern més obert i transparent. Així mateix es mostra content del pla de govern obert. De moment està sent clarament expost com un exemple de bones pràctiques a nivell internacional. Y creo que eso demuestra que algo se está haciendo bien, que estamos en un cambio de paradigma, que estamos trabajando en un sentido completamente diferente y que ahora trabajamos con la ciudadanía. Es unió, esforç, cooperació i sacrifici amb un objectiu principal comú: garantir el benestar dels veïns de la nostra província.